Bon dia a tots. Jo vinc en representació de Brick Parca, però en realitat vinc en representació de totes les entitats que organitzen aquest acte. I us llegiré el manifest de l'encesa de Torres pels drets humans. Amb aquest dia fa 7 anys, en els que amb l'encesa de Torres, Talaies i Talaiots volem donar veu i llum a totes aquelles persones que posen en risc les seves vides fugint de la desesperació, la violència i la injustícia. L'any 2022, milers de persones han seguit patint desaparicions forçades, tortures, violacions i discriminació en el seu intent d'arribar a l'altra vorera de la mar. Lluny de millorar la seva situació, han patit el dolor afegit de veure com des dels governs de la Unió Europea es van consolidant posicions que ens envileixen com a societat. Aquestes persones han estat privades dels seus drets fonamentals i inalienables consagrats en la Declaració Universal dels Drets Humans. Drets que tots i totes tenim pel sol fet de néixer. El dret a circular lliurement, el dret a sortir de qualsevol país, inclús el propi, i el dret a demanar asil, entre d'altres. Les persones en moviment es veuen obligades a creuar el Mediterrani en condicions precàries i perilloses que condueixen en moltes ocasions a la mort. De fet, des de la darrera encesa de Torres, Talaies i Talaiots, ara fa un any, almenys 1.988 persones han perdut la vida en la travessa d'aquest mar, que s'ha convertit en la fossa mortal d'Europa. La calamitat d'aquestes violacions de drets humans bàsics s'ha tornat a veure recentment a Espanya a terra, davant la mort d'almenys 37 persones a la tanca de Melilla i la desaparició d'almenys 77 persones més. Totes elles amb noms, llinatges, somnis i famílies. Famílies que segueixen cercant veritat, justícia i reparació més de 6 mesos després dels fets, sense que s'hagi identificat un sol responsable. Des d'aquí, condemnem aquests fets i exigim que no es tornin a repetir. Sense el respecte als drets humans, el mateix dret a la vida, correm el risc com a societat que la deriva actual ens desarmi dels referents necessaris per conviure amb dignitat. Malgrat tots els obstacles que s'interposin en el camí, per molt obscur que aquest sigui, la llum de la flama ha de romandre lluent, encesa, com a símbol de l'esperança per tota la humanitat. Com diria Peter Benenson, el fundador de l'Amnistia Internacional, aquesta flama que simbolitza l'esperança l'hem de mantenir sempre encesa, per tots aquells que foren i són torturats, executats extrajudicialment o desapareguts, per aquells que pateixen anònimament i moren enduent-se amb ells el seu dolor, per aquells que s'han convertit en testimonis muts i sense nom de la injustícia i el dolor. Aquesta flama ens manté en peu amb la força per lluitar perquè aquestes violacions dels drets humans arribin a la seva fi arreu del món. Depèn de tots nosaltres que romangui encesa, així que lluitarem perquè així sigui per sempre. Gràcies.